Hola, noies i nois. Ara parlarem sobre els riscos associats a l'ús d'eines d'intel·ligència artificial i també sobre les bones pràctiques que hem de seguir per protegir la nostra informació. Comencem parlant dels 6 riscos principals que hem identificat. El primer és la privacitat. Les eines d'IA poden recopilar, emmagatzemar i reutilitzar dades sensibles com ara noms, adreces o registres mèdics. Això ens porta al segon punt, la pèrdua de control. Una vegada introduïm les dades en aquestes plataformes, perdem el control sobre com seran processades, emmagatzemades o compartides. A més, hi ha un risc clar de seguretat, ja que les dades cedides podrien ser robades en una filtració o reutilitzades per a finalitats no previstes, com ara la venda a tercers. A tot això s'hi suma la vulnerabilitat davant d'atacs, ja que aquestes plataformes d'IA generativa poden ser l'objectiu de ciberatacs que comprometin les dades emmagatzemades. Tampoc podem oblidar l'aspecte de l'ètica. Les dades es podrien utilitzar per entrenar la IA amb usos nocius, com sistemes de vigilància massiva, reconeixement facial o la creació d'hipertrucatges o deepfakes. Finalment, si no s'utilitzen de forma adequada, es pot perjudicar greument la reputació de les persones o de les organitzacions que van proporcionar aquestes dades. La segona part són les bones pràctiques per protegir la informació. Per evitar tot el que hem comentat abans, hem d'aplicar les 5 bones pràctiques fonamentals. La regla d'or és la prohibició de compartir dades personals o confidencials. Cal evitar introduir qualsevol informació que pugui identificar una persona. Si hem de fer proves, utilitzen sempre dades fictícies o totalment anonimitzades. En segon lloc, hem de fer servir una utilització de plataformes segures, és a dir, només eines autoritzades per l'agència que compleixin els estàndards establerts. Tercer, és clau conèixer les polítiques d'ús de cada eina i assegurar-se que compleixen la normativa vigent com l'RGPD. La quarta pràctica és la configuració adequada de les eines. És vital desactivar les funcions que registren els historials d'interacció o que permeten el reentrenament del model amb dades d'usuaris, així com esborrar periòdicament els comptes i les dades emmagatzemades. Per acabar, la formació i conscienciació específica sobre els riscos de la IA generativa a l'administració pública és fonamental. Per resumir-ho de manera molt gràfica, amb els exemples pràctics, el que sí és correcte fer és utilitzar dades fictícies per redactar respostes automatitzades o practicar interaccions. El que és incorrecte i hem d'evitar és pujar registres reals de ciutadans per simplificar tasques de redacció. Protegir la informació és responsabilitat de tots.